Bon dia a tothom, bona tarda per alguns, nosaltres aquí encara ens sentim com a mig matí. Estem contents de donar-vos la benvinguda a la seu del Departament de Cultura, que com sabeu és el departament on tenim adscrit la Direcció General de Política Lingüística i per tant la Direcció General que impulsa no només la llengua que és pròpia a Catalunya, a tot Catalunya, i més enllà, a tot el domini lingüístic, sinó la Direcció General que impulsa l'altra llengua que també és pròpia de Catalunya, a la Vall d'Aran, i que és també reconeguda oficialment com ho és el català i com ho és també el castellà perquè ho és per la Constitució espanyola. Aquesta voluntat de la Direcció General d'impulsar les dues llengües que són pròpies és la voluntat que fa que col·laborem amb institucions com el CAOC i per això avui ens fa il·lusió de ser aquí, avui, amb una entitat que promou l'agermanament entre aquestes dues llengües, totes dues llengües que formen i conformen el patrimoni lingüístic nostre, que són germanes, que són tan properes que ens les fan sentir realment nostres, però que cal que continuem impulsant-les, impulsant-ne el seu coneixement i també el seu ús. Per això avui estem contents no només de ser aquí amb el CAOC, sinó de ser aquí amb la sala plena de gent a punt de fer una dictada occitana, alhora que ho faran altres 45 ciutats del domini catalano-occità. Barcelona és la ciutat on ara som nosaltres, és l'única ciutat que és en un país que té un reconeixement amb un estatus jurídic de llengua oficial per a l'occità, amb la seva variant aranesa que tenim nosaltres, i ens agrada de fer aquesta acció i de mostrar, de visibilitzar que el conjunt de l'espai és molt més gran que no pas el que tenim nosaltres aquí, de la mateixa manera que ens agrada de fer accions en tot el domini lingüístic, amb les Illes Balears, amb Andorra, amb el País Valencià, per mostrar també que el domini lingüístic del català és gran. El mateix volem fer amb l'occità, amb l'aranès, i ens fa il·lusió que avui fem amb les altres 45 ciutats una dictada que indica dues coses. Una, que la impulsem conjuntament les entitats i el govern, i una altra, que les persones l'estan aprenent com una llengua que és viva, no pas només com un estudi, sinó com una llengua que és viva, que vol ser viva, que vol ser utilitzada i que per tant ha de ser apresa. Avui doncs mostrem aquesta voluntat conjunta del govern que es referma any en any, aquesta setmana fent pressupostos amb la il·lusió de tenir pressupost nou, esperem aquest 2019, encara pressupostos prorrogats durant 2 o 3 anys. Vèiem que del 2013, que és quan jo vaig començar aquesta responsabilitat de directora general de política lingüística, aquest 2018, l'impuls des del punt de vista econòmic, de suport econòmic de la direcció general, ha crescut en un 131%. Això, evidentment, a mi em sembla molt, especialment tenint en compte que el pressupost de la direcció general és poc, però la voluntat d'equiparar amb accions, d'equiparar amb idees, d'equiparar amb projectes, fa que realment impulsem des de tots els punts de vista, també amb suport econòmic, la llengua occitana. De manera que avui mostrarem no només com la impulsem, sinó com vosaltres l'heu estat aprenent i el camí que queda per recórrer amb la feina que fa el CAOC amb els cursos i amb les dictades en línia que potser coneixeu ja i que si no coneixeu des d'avui podeu començar a practicar un projecte nou que vam presentar aquesta setmana, fa molt pocs dies, em sembla que la setmana passada justament, i que us hem posat, em sembla, en la vostra bossa com a deures per repassar les faltes que pugueu fer a casa, des del telèfon mòbil, des de l'ordinador, des de la tauleta, podeu practicar en diferents nivells i amb totes les faltes possibles que vosaltres pugueu corregir de manera individual a casa vostra. I a la dictada de l'any vinent les notes encara sortiran més altes. Enhorabona per la feina, enhorabona pels que organitzeu, fareu la dictada, pels que la fareu llegint-la i pels que la fareu escrivint-la. Per molts anys més treballem junts per l'Aranès i ara passo la paraula a la presidenta del CAOC, que us saludarà, i després la vicepresidenta ens adreçarà unes paraules.
Sonque vos ballar la benvinguda en nom del CAOC. Vos mercejar totes per estar així. De segur mercejar la directora general, Estel Franquesa, la Generalitat, per tot el suport que ens donen. Jaco, i ara, com ha dit, la vicepresidenta us dirà uns mots. Merci a tots. Dixats i mercès a totes per estar així. Fa 20 años que el CAOC organiza la dictado occitano aquí en Barcelona i cada nado són mai nombroses. Aquest nado és possible gràcies a la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que ens ha deixat aquest salo i ens ha ajudat per l'organitzar. Gràcies a Estel Franquesa, directora general de Política Lingüística de la Generalitat, que ens acompanya avui. També volem remarcar totes les empreses i associacions que ens veien de presents per poder fer d'avui una jornada de festa, de cultura, de família, de participació i de prestigi per la llengua. La dictada occitana comencem fa 22 anys en la vila de Castros, on el CAOC ja anet amb l'Ucari per hi participar. Poi el CAOC organitza la dictada en Barcelona i cada nado és una capital. Aquesta jornada és per reivindicar i promocionar la llengua occitana. Essem fiers d'haver l'occità com a llengua oficial a Catalunya d'empuoi 13 anys. D'empuoi la darrera dictada, ara fa un any, el CAOC ha continuat treballant per afortir els lligams occitans catalans i per fer conèixer la llengua i la cultura occitanos dins Catalunya. El món occitanista dins Catalunya és cada cop mai nombrós i la coneixença de la llengua occitana també és cada dia més gran. Anem, doncs, professar la dictada per ballar l'occità el prestigi que se merita. I, finalment, la més gran reconeixença a totes les que sents així per ne prendre part. Mercès per fer possible la dictada occitana en Barcelona. Mercès a totes i bona sort a la dictada. Heu celebrat aquest any 2018 que acabem de tancar, però podríem dir que encara hi som perquè Fabra va néixer el 20 de febrer, hem commemorat l'any Fabra. Gairebé com a cluent de l'any Fabra pel que fa a projectes que hem impulsat, m'agrada de remarcar un dels últims perquè encara no l'hem presentat. El presentarem a València el dia 4 de febrer i és un llibre que us mostro, és un llibre que es diu Fabra, Moll i Sanchis Guarner. Aquest llibre, fet per Antoni Ferrando, amb el suport de les 3 Direccions Generals de Política Lingüística del Govern de Catalunya, de les Illes Balears i del País Valencià, dedica, i a mi m'agradaria que ho sabéssiu i que en la mesura que pugueu el poguéssiu llegir, dedica un espai, un article important, bastant intens, molt interessant, que diu l'occitanisme des d'una perspectiva valenciana, un panorama històric. Parla de la llengua, de les nostres dues llengües com a patrimoni lingüístic i n'explica tot el camí que ha fet fins a arribar aquí. Us emplaço a llegir-lo quan tingueu una estona. Recordeu, Fabra, Moll, Sanchis Guarner, commemorant Fabra, i Fabra va, evidentment, ser també un esmentat per la llengua occitana. Comenceu doncs ara la dictada. En Tiago ara ens explicarà les normes i funcionament del concurs de la dictada i després en Jaume ens farà una breu explicació sobre l'obra que s'ha extret enguany. Bon, la dictada, saps pas? La dictada és un concurs. Les normes són les simples. De primer se fa una dictada, poi se recull sur les dictades dels concursaires i un consell de correctors les avaluarà i els guanyadors seran aquells que hauran millor fet la dictada, evidentment, segons els criteris establerts pels correctors. Havent 3 categories, l'infantil o juvenil del primer, que va fins a 16 anys, poi la d'adultes i fins final la categoria de professionals. Els guanyadors d'edicions anteriors han pas drets de tornar a participar dins la categoria adultes i els dictados s'inclusen automàticament dins la categoria professionals. Va clar. El llibre el coneixets, bé, com que el coneixets, és Cosa d'Occitania, és una causida de textos d'escrivans que són tutis nasquits o que demoren, o que no, en tant al departament de tant que la capital, el Catellioc, ne salvi. Són en tot un centenar d'autors. Cal pensar que si dins cada departament els vocals occitanistes havíem faig faria com a que el mundo hauria un barro que era tal com entre 2.000 i 2.500 escrivans del segle XX. I faig
el diccionari de Joan Fourier, per un període, per la passa que va de 1900 al moment d'ara, n'hem vallo 2.400 d'escrivas. És qui con. Avem aquí d'un cos una causida d'escrivas que hi trapam d'autors de tot escantil, de tot o meno, i d'autors pel segle XIX, com l'oncle de Toulouse-Lautrec, el pintre, el vescomte Raimund de Toulouse-Lautrec o el coronel Teissier, que en 1913 havia publicat ja un primer requial de contes plapolits, els contes del Pepí. Mas llevem també un bon nombre de relits, de sabentasses, de gramaticias, d'historias de la lengua, de lexicografs, de toponimistas, como Ramón Chapert, o como Bernat Bernieros, como Joan Tomàs, como Cantalauso, el diccionari, como Cristian Laus. Y hablem de poetos importants como Luiso Paulí, aquell opero que per les anades 30 o 40 uns ballet de requials si perves, que moriga jove, a 50 anys, i que foguet a Barcelona, quan se mainet, que sé que parlava a l'hostal quan era mainado, quan era pitjoneto, se semblava força, això que els poetes catalans, aquí els amics de la poesia, Maria Manent, Tomàs Garcés, Carles Riba, les hicieron, pero ganado, ahí nos hace los retiros públicos en época transbordada de ese mainet, que esa lengua podía también venir en una lengua de cultivo. Ya hay un plus de narratus, escribas como Robert Martí, Lupadeno, de romans, entre los coneixents, aquell roman erotic, Ignox, nomen mutat, i de romans fantàstics, com l'Ombra d'Uso de la Niech, de romans històrics, el Balestria de Miramunt, d'escribas qualitaduses, mai s'han pas publicat gaire, com per exemple el Joan Claudi Serros, un roman de les anades 80, El Loc, que és incat d'obra. Si ho podeu llegir, us farà plaer. D'escribas que a l'hora d'ara treballen sense arrestar, com el Sergi Biaule, que ha entreprès de revirados que són publicados per exemple, Tolkien, el Hobbit, per el viatge, o Maurici Magre, i que ha publicat també de romans de tota mena. D'escribas com per exemple Sergi Lavatit, aquell home que és dins l'avantgarda, és inexperimentatiu, fa dins una modernitat estonant-ho, que no és un pau que espantat. I bé, ja també de fem-nos, havem parlat de Luiso Paulí, de Mario Claro Viguier, que l'ofrena Mario Claro Viguier, que ha publicat un assaig plapolit que és titulat Cuchitas sense saber, foguet a la presó, a Baterràs, que han foguet embarrado aquí per les anades 70, del temps del franquisme, que s'ha imaginat que les altres prisioneros que parlaven català les comprenió. Però que aquí no sabia pas per de què, i foguet a la presó a Barcelona, un semainet que podia també fa aquí quan amb aquesta llengua mairada. Per vos dir que és un pitjor tresor, aquest llibre. Havem aquí d'escribars que són d'un costat entre a Bairú, el país de Joan Budú, que hi és pas, de l'altre Carcassés, de l'altre Toulouse i de l'altre Carcí. D'un costat va al cor d'aquell occitania que recampo, de munt de benvits, un poquet de per tot. I per definir, allà hi ha quelcom que m'ha estonat, és que hi ha pas cap de text dedicat al vi, i aquell és un país que fa de vi. És un llibre per celebrar, per s'empegar, per se bandar a clau. De vi, evidentment, de vi de gallac, de vi de rabastells, mas mai que mai de muts, de viatges de tine, per los fa tindar, los muts per los saborar. I com dic que són els llicets, i bé, acabareu beguts. I sempre un cos. Abans de començar la dictada pròpiament, escoltarem unes paraules d'en Bernat Bernieres, que és un escriptor d'Occitània, de Castres, i la primera lectura també la farà ell. La musicienne del lac. Al plus alto d'un clapas, sur la main grande do peiro, rasis so que demorava del lac, la musicienne ero acetado facio all'aigua. Uno drollo zube che debió tener un vintennat dans. Vestido de uno lungo raugo blanco cundejavo din luven, limpio, pulido, bruno de pels lungs, giocavo dell'armonica diatonique. Masseteri per terra,
pro luen d'elo, per la derrenga pas, e demora discret, e l'escutelli. Fogueri estunat de reconèixer de trosses de musico tradicional occitano. L'harmonica ne cantava de placer. Eran de longos crinos, de blues, de rires. Lainotos razaban escletos como l'aingo d'un sordo canto al mitad d'un esclairol ensoleillat, sen jamais se butassa. Aquel drollo semblava giugar pel placer, per ero solo. Jamais prenguet pai gardo che l'escutavi. Sempre sus els eren baissats su l'immensitat del soni che sa musica disegnava e delargava. Tutti giocavo. Le soleil havia tresculat, l'ombra de la nuit espandició sa frescura sur l'estan e sui mas espallos, quiteri a me pla peno e de raco cor munsetti da passet e me torneri muneime emplenat de pantaises envelinaires e de pensados serenos. Adicias los amics catalans, ainsi le Bernat de Castros, que vous saludo, per rendez-vous ara acostumat del darrier dissabte del mes de gener. Aquest dissabte 26 se tendrà la 22º dictado occitano, tirado aquest cop de l'antologia Cor d'Occitanio, publicado l'an passat per la secció tarnesa de l'Institut d'Estudis Occitans. Sense esperar mai, vull llegir ici le texte retingut. És un texte de 183 mots que presenta pas de dificultat particulière, levat com tot sol los accents tonics. Allora, buon dictato. E naturalmente anarez din nostro antologia per conoscere la totalitat de l'istoria contata ainsi d'un misterioso musiciano. Adicias los amics catalans, ainsi l'Uber. Bé, havem dit primer un poc la dictada i abrem la presentació, la més del revés. Començam, d'obriran el sobre i podeu començar la dictada. Sents tu les prestes per començar? Alors, ça vous dispense? Ara breu, meglio, forza. Allora, vamos cominciare la lectura globale già è stata fatta. Voglio dire due cose prima di cominciare. La prima è che il y a una piccola differenza di lettura, voglio pas dire lo molto esattamente, rispetto alla lettura di Bernat Bernieros. Un'altra, assaggiate di scrivere pas de marcos del testo, come per esempio punch, paragrafo, novolinho, titolo, bla bla. Bon, allora cominciamo. Lo titolo è La musiciana del lac. La musiciana del lac. Al plus nord d'une clapasse, virgule. Al plus nord d'une clapasse, virgule. Sus
la mai grande peiro, sus la mai grande peiro, virgule, rasis so che demuravo del lac, virgule. Rasis so che demuravo del lac, virgule. La musiciana ero assettato facio all'aigo. La musiciano ero assettato facio all'aigo. Punch. Uno drollo giube che deviò tenere un bintenat dans. Punch. Repetisi. Uno drollo giube che deviò tenere un bintenat dans. Punch. Nuovo ligno. Vestido d'uno lungo raubo blanco, vestido d'uno lungo raubo blanco, cundeggiavo Dinsluben, virgula, cundeggiavo Dinsluben, virgula, lingio, virgula, lingio, virgula, pulido, virgula, Bruno dels pels lungs, virgula, Bruno dels pels lungs, virgula, giocavo dell'armonico, diatonique, dell'armonico diatonique, punch. Masseteri per terra, virgula, masseteri per terra, virgula, pruluen dello, per la derrengapas. Repetisi, prulendelo per la derrenga pas e demura discret, virgula, e le scuteri, punch. Demura discret, virgula, e le scuteri, punch. Aquí se arrestan los pichos y los jóvenes. Los autres puedes continuar. Nuevo ligne, o paragraphe, si volés. Fugeri estunat de reconnaisse de trosses de musico tradizionale occitano, punch. Repetisi, trosses de musico tradizionale occitano, punch. L'armonico ne cantavo de plaisir, punch. L'armonico ne cantavo de plaisir, punch. Eron de lungos cridos, virgula, de plus, virgula, de rires, punch. Repetisi, eron de lungos cridos, virgula, de plus, virgula, de rires, punch. Nuovo ligno. Lai notos
notos radzavon escletos cumo laigo. Repetisi, lai notos radzavon escletos cumo laigo. Duno surgo cando cumo laigo, duno surgo cando al mità d'un esclairol. Al mità d'un esclairol ensoleillat. D'un esclairol ensoleillat, virgule, sens jamais se butassa. Punch. Nuovo ligno. Aquello drollo semblavo giuga pel plaisir, virgule, perello sulo. 3 punches. Suspensio se vuole storia. Repetisi. Aquello drollo semblavo giuga pel plaisir, virgule, perello sulo. 3 punches. Jamais prenget pas gardo che le scutavi. Punch. Repetisi, prenget pas gardo che le scutavi. Punch. Sempre sus duels eron baisats sus l'immensitat del sommi che sa musica disegnava e delargava. Punch. Repetisi. Sempre sus uels eron baisats sus l'immensitat del sommi che sa musica disegnava e delargava. Punch. Toujours giocavo. 3 punches. Paragrafo nuovo ligno, se volete. Lu sulel avio tresculat, virgule. Lu sulel avio tresculat, virgule. L'umbro de la nuit espandicio sa frescura sus l'estan. Repetisi. L'umbro de la nuit espandicio sa frescura sus l'estan e sus mas espallos. Punch. Quiteri am pla peno e de raccocor mun setti, virgule. Repetisi. Quiteri am pla peno e de raccocor mun setti, virgule.
dépasset, virgule, emen tourneri, virgule, muneime, repetissimi, emen tourneri, virgule, muneime, emplenat de pantaises, embelinaires, e de pensados serenos, punch, repetisi, muneime emplenat de pantaises, embelinaires, e de pensados serenos, fi de la citado. Que hem volgut Mirabel està contents d'estar aquí per la dictadura occitana. Aquí vam cauques cançons en occità. La Mirabel és que hem de tots temps de cançons i de danses en occità, occitània, en fi. Que vam començar d'una valsa, de mundo que en quella in media di danzare si può ficar al costat, i a la plaça. I aquesta valsa que ens conta que el polític mes de mai, aquí ho hem, el mes de mai, inclús hi ha però el mes de maig que arribarà, el mes de mai, que va aquí el polític mes de mai que història de desamor, d'un gullat que tombat amorós d'una quilla e que planta l'humany, i la tradició de plantar l'humany. E aquella gullada que dit que d'un any pas, que hi ha que hi ha tu, el prauve que partís desolat, que pren un bateu i se'n va dir a Marsella a passar qualque temps i après que torna. I quan de Marsella revengut, que torna a passar a casa de la Caterina i que demanda a la vesina de com se porta Caterina d'aquests temps. I dius, a Caterina, que és maridada i un temps a Pinmuixu, de la campanya, que li fa ben faire la dama, que non pas non com tu, marit cantaire. Cantaire és el pas a regalar. Aquí el polític mes de mai. Va aquí el polític mes de mai, que tu daràs plantos mai, l'empantarà una mamio. Serà mai que s'ha d'orizo, i li metrem per rogalar, en soldaré de calostat, i li metrem per sentinelo,
espero també el CAOC d'organitzar i ens haver convidat. Perquè em sembla que tots tens un gran plaer d'estar aquí i ara de bon astre, que la dictada que hi ha també és ara de les passades les causes. Merci, sisplau. Ja bé, en primer lloc, actualment el Departament de Cultura, o sigui, la Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i el Departament d'Ensenyament, també Ara Llibres, l'Associació Llengua Nacional BTB, el Consorci de Normalització Lingüística de Barcelona-Gràcia, Edicions Sirinyà, Edicions dels Regionalismes, Edicions del Trabucaire, Editorial Barcanova, Espai VilaWeb, Fem País Cooperativa, Fundació Enciclopèdia Catalana, Grup 62, Letres Doc, Macarel, Òmnium Cultural, Pagès Editors, Pernosti Edicions, Plataforma per la Llengua, Publicacions Avaria de Montserrat, Productes de la Terra i Sàpiens Publicacions. I ara passarem a dir els resultats i els premis. Voilà, per la categoria infantilo-juvenilo, el segon premi que va guanyar un paquet de llibres, una camiseta occitana e un paquet de plataforma per la llengua és estat Júlia Cuenca. encara dins la categoria infantilo-juvenilo. El primer premi que va guanyar un paquet de llibres, una camiseta occitana i també un paquet de plataforma per la llengua és estat Mariona Calçapeu. un Pausedilus ens ha passat dins la categoria professional. El premi de la categoria professional que va guanyar un paquet de llibres en occità i un diccionari de català alguerès i també un atlas lingüístic és estat Ferran Hidalgo. dins la mateixa categoria... No, canvi de categoria d'adultes. El 13è premi que va guanyar una camiseta, un paquet de llibres en occità i un diccionari de recursos occitanos és estat Joan Calçapeu. Esperas que ens manquen dos noms. Ara, el segon premi, dins la mateixa categoria adultes, que va guanyar una col·lecció tot Catalunya de La Vanguardia, una camiseta, un paquet de llibres en occità, demà i la correspondència íntima de l'hivern, és estat David Ferrer. Voilà. Et là, és un moment de concentració, me pode pas dir el nom que és pas correcte. És el primer premi, és aquell que a partir de l'any vinent serà dins la categoria professional i va guanyar un paquet de llibres dels vilatges de Catalunya, un llibre de cuisine occitana, un diccionari morfològic, una camiseta, un paquet de llibres en occità, una vaissella de 18 pesos Santo Claro, com el mut de Santo Claro, e, mai important, l'inscripció a l'Escola Occitana d'Estiu de Vilanova d'Or. És estat, primer premi, Xavier Berroet.
de persones que han hagut de bons resultats i que han dit els noms. Total. Raimon Balaguer. Lídia Colàs. Helena Font. I en Manuel Duran. I ara nosaltres participants anirem cridant pel nom, és pas classificatori, passarem per aquí per agafar la dictado, el diploma i un llibre d'aquí. Els ganyaires, marxets pas, que farem una foto a pres. Joan Nadal. Hola. Carles Pino. Federico Merino. Marc Comas. Maria Sberg. Manel Navarro. Víctor García. Martí Durán. Xavier Santamaría. Asunción Amat y Ricard López.